Sempre destaco la capacitat de treball que hem tingut. Jo recordo que hem treballat moltíssim, dies amb moltíssimes hores, i destaco la capacitat de reacció, aquesta capacitat també de resiliència, d'adaptar-nos a cada moment, no? Per intentar donar solució a totes les situacions que s'anaven presentant. I sobretot la capacitat de treball en equip. La nostra institució i la nostra organització ha demostrat que nosaltres teníem un gran potencial treballant en equip perquè cada dia anàvem resolent situacions molt complicades. Per tant, per mi em quedaria i destacaria la capacitat de reacció, la capacitat de treball, del treball ben fet i la capacitat de treball en equip que hem demostrat les diferents persones que formem part de la nostra organització. Em quedo molt amb el treball en equip que hem fet. Companyerisme 100%, ens hem donat suport moltíssim en els serveis, a passar el dia a dia, via WhatsApp, després via trucades, perquè clar, tampoc després es podia quedar per fer res o per intentar parlar de com havia anat el dia. Llavors hem treballat molt en equip, ens hem donat molt de suport. Quan algú tenia un problema o algú veies que s'enfonsava una mica o es preocupava més del compte, intentaves animar-lo, intentaves treure-li ferro a la situació, però més que res per poder continuar. I la gent sortia als balcons, no? I t'aplaudia. És com, ostres, jo estic fent la meva feina, no? Però bueno, tenies un sentiment de gratitud. I teníem el sentiment sempre flor de pell, vull dir, depèn de quina frase, depèn de quin vídeo, depèn de quines imatges, ostres, ens posàvem a plorar. Però bueno, era una manera de desfogar-nos també i de fer-nos més recolzament encara. Llavors jo bàsicament n'extrenc aquestes dues coses, treballar en equip amb els companys i la solidaritat de tota la gent que s'ha volcat molt amb els sanitaris en general i s'agraeix. La societat s'hagi aturat, no? Hagi descansat i hagi aprofitat per pensar i reflexionar, que serveixi una mica de base per tenir un futur una mica més sostenible, espero. Però amb molts dubtes, no? Per al futur, pels propers mesos, per l'any vinent, del comportament del virus, si podrem fer vida més o menys normal i pel moment econòmic en què ens trobarem i que veure com es podrá soportar a nivel mundial. Y me quedaría con el trabajo en equipo, sobre todo. El excepcional trabajo en equipo que se ha fundamentado, sobre todo en logística, en nuestra parte, ha sido pues hacer hincapié en las 5 Cs. Las 5 Cs como son la complementariedad, el compromiso, la cooperación, la comunicación y la confianza. Y sobre todo la coordinación, ¿no? Si la coordinación es fundamental y no hubiese podido salir nada si no se hubiese previsto cómo iba a suceder el tema del COVID y la posible previsión, ¿no? Desde logística pues hemos hecho hincapié sobre todo en la cooperación entre compañeros y creo que hay que dar las gracias porque ha sido excepcional. Todo el mundo ha puesto de su parte, hemos dado el do de pecho y creo que ha salido bastante bien. La experiencia ha sido enriquecedora, dura pero enriquecedora y me gusta formar parte del SEM. A mi, a aquestes alçades de la meva vida professional, m'agrada moltíssim veure la implicació dels equips assistencials a nivell de CECOS, a nivell dels equips de SEM de carrer, a nivell de les centrals de coordinació i dels hospitals, tant emissors com receptors. Tothom estava en la mateixa direcció, tothom buscava el millor i donar la millor resposta i implicar-se tot el que podien i trobar els recursos que n'hi havia, i això ha sigut per mi emocionant. M'ha semblat que som un gran equip, que formem una pinya estupenda tota la sanitat catalana i que tenim molt camí per recórrer, o sigui que moltíssimes felicitats a tots. A nivell personal també penso que és un gran aprenentatge, és a dir, ens ha posat a prova i ens farà diferents, ens hem vist. Ha sortit el millor, també penso el millor i el pitjor de cada un de nosaltres, tant com a persones, com a professionals, com ciutadans.